Ens n'anàvem a la publicitat escoltant l'univers. Joan Anton, català, és correcte, això? Podem dir que hem escoltat l'univers? L'hem escoltat totalment. L'hem escoltat totalment. Molt clar. Doncs anem a pams. Escolti'm, compartim aquest so un moment. Hem escoltat això. Són ones gravitatòries produïdes per una explosió a l'univers que va passar, no?, fa 1.000 milions d'anys. Sí. Una notícia fantàstica, un viatge fascinant, una nova forma de mirar l'univers, ens han dit, que a més pot revolucionar l'astronomia. Així han descrit, de fet, els científics el descobriment fet pel projecte LIGO, que ha detectat per primer cop aquestes ones gravitatòries. Així de contents estaven. We have detected gravitational waves. We did it. Algú que no era allà, però que ho deu haver viscut amb la mateixa alegria, és l'Alícia Cintas, directora de l'únic grup d'investigació espanyol que ha participat en aquesta proesa científica i que ens atén per telèfon des de les Illes. Alícia Cintas, bon dia. Bon dia. Realment els hem de felicitar, no? Jo crec que sí. Doncs vinga. Estic molt contents. Per què? Quina és la importància? La importància és que per primera vegada hem observat l'efecte de les ones gravitacionals sobre la Terra. Per primera vegada hem observat una parella de forats negres ballant un al voltant de l'altre, i per primera vegada hem vist com aquests forats negres es fusionaven en un sol. És a dir, per mi és com un triple descobriment. Uh-huh. És una fita històrica i crec que queda clar que a partir d'ara, pues, aquesta nova eina, les ones gravitacionals, és una nova eina per poder fer observacions astronòmiques. Ara dèiem que vostès són de l'únic grup d'investigació espanyol que hi participava. Quina feina hi han fet i quants anys fa que hi estan implicats? Jo personalment hi porto 19 anys implicada en aquest projecte. Soc de les que va fundar la LIGO Scientific, o soc del grup inicial de la LIGO Scientific Collaboration. La UIP forma part de forma oficial d'aquesta col·laboració des del 2002, que és quan vaig tornar jo aquí a Espanya amb una plaça permanent, i el nostre paper sempre s'ha centrat en la cerca d'ones gravitacionals tant procedents de forats negres com els que vau escoltar i veure ahir, com d'estels de neutrons, i també en tot el modelatge computacional que és necessari per poder identificar aquestes fonts i poder extreure la informació pertinent. Un fet com aquest, vostès, ara ens deia 19 anys, eh? Allò, un projecte de 19 anys. Vostès sabien que això tard o d'hora ho viurien, ho confirmarien, o ha estat una sorpresa? Jo no estava segura que tard o d'hora veuríem alguna cosa, però no pensava que això anés a passar ja. Jo li donava com a 2 anys més de temps. És a dir, LIGO trigarà fins al 2020 a assolir la sensibilitat de disseny d'aquesta nova etapa que entra en funcionament. Però la sorpresa va ser majúscula quan a finals d'estiu i al setembre, quan estàvem fent prenent dades en la fase de prova, que veies que la sensibilitat ja era 3 vegades superior a la que tenia el mateix instrument quan el 2010 va deixar d'operar per instal·lar totes les noves actualitzacions, totes aquestes millores que han fet possible aquesta realitat. I una millora amb un factor 3 vol dir que el volum que pots escanejar l'univers augmenta per 27 vegades. Llavors es inclous moltes més galàxies. Estem escanejant l'univers. D'alguna manera sí, fins a certes distàncies. I la distància depèn de per quin objecte l'estem mirant. Per exemple, una part també del grup és intentar estudiar o intentar cercar púlsars i estels de neutrons. I amb aquests només tenim possibilitats de veure els de la nostra pròpia galàxia. I així tot, no, encara no n'hem vist cap amb ona gravitacional. En canvi, per fusions de forats negres, el d'ahir va tenir lloc a 1.300 anys llum de distància, 410 megaparsecs. És a dir, va ser un succés que va succeir fa molt, molt de temps en una galàxia molt, molt llunyana. Escolti'm, quanta gent hi ha implicada en una investigació com aquesta? Vostè... Arreu internacional, a la col·laboració LIGO són més de 1.000 persones i la col·laboració Virgo deuen estar al voltant de 250. I el grup Espanya en aquest moment som 10. 10. 10 dels quals tenim, no tots són tan sèniors, hi ha 2 estudiants de grau, 2 estudiants de màster, un tècnic i després tenim els estudiants de doctorat, un postdoc i el meu marit i jo, que som els que portem tots els estudiants i el postdoc. O sigui, a sobre és un projecte gairebé familiar, Alícia Cintas, 19 anys dedicats a això. Correcte. Caram.
Escolti'm, i ara què? Perquè ara què no? Amb ciència sempre es diu, no?, que un nou descobriment el que fa és obrir moltes més preguntes, no? Ara què? Bueno, aquest cap de setmana ens relaxarem un poc, però la propera setmana seguim amb les piles, perquè l'article i tota la quantitat d'articles, la dotzena d'articles acompanyants a l'article del descobriment, només se referien al, diguem, que la primera meitat de les dades preses d'aquest període d'observació. Encara hi queda acabar d'analitzar cuidadosament la segona meitat per aquest tipus de dades. Però, per nosaltres, per un dels meus estudiants i per mi, el temps de molta feina està començant ara. Ara, quan s'acaben d'analitzar un tipus de fonts, llavors s'alliberen els recursos computacionals per fer altres recerques. En certa manera, Alicia Sintes, ja la deixem estar, perquè em sembla que a les 11 havia de ser algun lloc. També és una notícia que pot animar a moltíssims joves, nois i noies, que vulguin dedicar-se a la carrera científica i que moltes vegades pensin, home, vols dir que això, no?, que això acabarà de tenir sortida? En fi, suposo... Jo sí que els animaria. Doncs animi'ls vostè, perquè segur que ho fa molt millor. És un camp fascinant, a la gent li ha d'agradar, però és un camp fascinant, és un camp modern, és un camp interdisciplinar, es toca molts aspectes, dels aspectes més teòrics, més computacionals, com que el que sigui el més manetes, pues, experimental. És un, a més, treballar en grans col·laboracions, on té contactes amb molta gent, també s'ha feina moltes hores, perquè treballar amb americans vol dir que les telefonoconferències, que són moltes a la setmana, potser són hores un poc intempestives per nosaltres. I animar-los, que és un camp excitant, emocionant, i també animar que, per exemple, en el nostre grup, dos dels nostres estudiants van defensar tesis, un al juliol i l'altre al setembre, i ja tenen postdocs, ja són a fora. Uh-huh. I postdocs a centres bons. Llavors, tots els que han treballat amb nosaltres han seguit un bon futur professional que els ha anat bé. Doncs, Alicia Sintes, gràcies per atendre'ns. Enhorabona per la feina, a celebrar-ho, també amb la família, perquè ara, a més a més, sabem que és gairebé un projecte en què hi ha implicada, com a mínim, no?, vostè i el seu marit. En aquest moment, espero que torni pres de Washington durant aquest cap de setmana, perquè ella estava a Washington mentre jo estava aquí. Doncs, i a seguir treballant, no?, i a veure fins on ens porta. Gràcies, Alicia Sintes, que ens atenia des de Mallorca. Jo deia que difícilment veiem el que veiem avui, no? Si fem un repàs a les portades, no, crec que no hi ha cap diari que s'hagi estalviat la imatge i el titular sobre aquesta qüestió, no? Einstein ha tornat a les portades dels diaris, perquè, a més, té la gràcia, això, no?, segurament és una gràcia afegida, i ara ens ho explicarà el Joan Anton Català, que això ja havia estat predit, no? Fa 100 anys Albert Einstein deia, no, escolta'm, això ho acabarem sentint, ho acabarem veient, això, no?, això existirà, ho confirmarem. I ha passat. Sí, de fet, ell havia dubtat, ell va ser el primer en dubtar que això es pogués arribar a mesurar, que aquest efecte que ell havia predit, que necessita unes sensibilitats molt, molt acurades per poder ser detectades, ell va ser el primer en dubtar-ho, eh? I, de fet, s'ha pogut fer com ara veiem, després de molts anys d'investigació i en uns equips que tenen una precisió i una sensibilitat astoradora, no? Permeten mesurar en unes posicions magnífiques tot el que es necessita, que ara explicarem. Doncs sí, esteu preparats per una mica de classe d'astrofísica? Professor Català. No, professor no. Procedim perquè segurament aquestes notícies ens posen davant del repte de, primer, entendre-les nosaltres mateixos i mirar a transmetre-les i, sobretot, fer-ho amb un llenguatge que arribi a tothom, no? Per tant, el primer que hem d'explicar és què és una ona gravitatòria. Molt bé. Jo el primer que explicaria, per entendre-ho, és Einstein ens va canviar una mica el concepte que tenim de gravetat. La gravetat era una cosa que no coneixíem gaire, no? És a dir, sabem que dos cossos s'atrauen, però qui li diu a un cos que n'hi ha un altre que l'atrau? I això, a la teoria de Newton, que era la nostra física de tota la vida, diríem, no quedava explicat. Einstein, a la seva teoria de la realitat general, ens dibuixa, i ara utilitzarem un símil que és una simplificació, però ho puguem entendre, a l'espai com si fos una tela elàstica, on els subjectes que pesen, nosaltres, un planeta, una estrella, deforma, pel seu pes, deforma l'espai. I la gravetat, per tant, seria aquesta deformació, i els subjectes notaríem la gravetat, perquè cauríem, tindríem tendència a caure dintre d'aquests pous. Que és la primera idea de la teoria de la realitat d'Einstein. Què passa? Objectes molt pesats, molt pesants, com per exemple poden ser forats negres o estrelles de neutrons, que són dels objectes més densos i pesats que coneixem a l'univers, quan roten i es mouen d'una forma molt ràpida, farien tremolar aquesta tela, farien tremolar l'espai-temps. Aquest tremolor és el que
es transmetria com a ones gravitatòries. Això serien les ones gravitatòries. El tremoló de l'espai provocat per aquests objectes molt pesats i molt densos que es mouen i, per tant, aquesta tela que representa l'espai es mou i, com si fos un llac, ens s'extén. Anava a dir, Joan Anton, per visualitzar una mica, podríem fer un símil, no sé si vaig bé o no, allò quan tirem una pedra a l'aigua, aquelles zones que s'hi dibuixen, parlant una mica, per intentar visualitzar-ho, sí, és una simplificació correcta. Sí? I la pedra que tu ara deies de tirar no seria una pedra que tiraríem, sinó que serien aquests forats negres o aquestes estrelles de neutrons movent-se molt ràpidament, rotant una al voltant de l'altra, que provocarien aquesta pertorbació de la pedra tirant. I això faria que l'espai tremoli i ens transmeti aquestes zones que viatjarien allà a molt llarga distància. El tema és, molta gent es pregunta, podem seure ja o no? Quan digueu, sí. Sí? Aquest és l'exemple que dèiem ara. De fet, les zones que s'han detectat, que s'han anunciat ara, que de fet es van detectar al setembre de l'any passat, és per la fusió de dos forats negres. Dos forats negres que es giren un al voltant de l'altre. Els forats negres són els objectes més densos que coneixem a l'univers i, per tant, la pertorbació que creen a l'espai és immensa. Clar, al girar es produeix l'efecte aquest que deies de tirar la pedra, no? I l'espai vibra o són les zones... És el que explicava Alicia Cintas també molt gràficament, dient són dos forats negres que es festejaven, no? Que semblava que s'ajuntaven, que s'estaven enamorant fins que s'ajunten i creen. És a dir, que aquesta primera ona gravitatòria detectada, no? aquest moviment, és a causa d'aquesta fusió de dos forats negres. Correcte. No n'hem detectat cap més, de moment. No. És la primera, de moment, és la primera. Hem estat molts anys buscant-ne i, de fet, com ara deia l'investigadora, ha estat a partir d'una millora que s'ha fet a l'instrument i a la primera vegada que s'ha posat quasi en funcionament l'any passat, amb aquesta millora, ja de seguida s'ha detectat aquest senyal, que era molt clar, però que els científics han trigat mesos fins no confirmar exactament que no hi havia cap possibilitat d'error. Com us heu quedat? Popularment diríem de pasta de boniato. Aquest tremolor de l'espai és també del temps? Sí, de fet, ho simplifiquem sempre. En veritat, la teoria de relativitat general parla de l'espai-temps, que és un concepte en quatre dimensions, tres dimensions espaials i una temporal. El que passa que ho simplifiquem, si ja ens costa entendre, diríem, una tremolor d'un espai... Que tremoli el temps és... Exacte, ja que tremoli el temps... Però intentem-ho, Joan Anton. Confiem amb la teva vocació pedagògica, perquè efectivament, no? És a dir, imaginar-nos espaialment una cosa... Encara. Exacte. Però que tremoli el temps, què vol dir? Clar, de fet, fixeu-vos, perquè a vegades pensem en aplicacions pràctiques que té tot això del que estem parlant, no? La teoria de la realitat d'Einstein ens deia això, no? Que l'espai i el temps són coses que poden ser afectades per la gravetat. I, de fet, l'ús més clar, i l'estem utilitzant quotidianament tots, és el GPS, el dispositiu GPS que tenim als mòbils o que tenim als cotxes, o que utilitzem per finalitats industrials. Els rellotges dels satèl·lits han de ser modificats per tenir en compte l'efecte que la gravetat provoca amb la velocitat a la que corre el rellotge. I això no té res a veure amb que el rellotge funcioni bé o funcioni malament, és un efecte de la gravetat sobre l'espai-temps. I, per tant, en funció de l'alçada a la que estan aquests satèl·lits, estan més o menys afectats per la gravetat de la Terra i hem de canviar, diríem, compensar. Per tant, sí que són conceptes matemàticament molt complexes, però que tenen una repercussió a la nostra vida quotidiana i a vegades no ho sabem. A mi m'agrada molt com la ciència, per fi, ha aconseguit entendre com comunicar. I el periodisme científic i les mateixes institucions científiques saben vendre molt bé el producte, i ho dic en bon sentit, perquè aquestes coses podien haver passat desapercebudes. Quan el bosó de Higgs, que s'està buscant fa anys, algú, un científic, va dir la partícula de Déu, i a tots els periodistes vam dir això és interessant. I també va ser una roda de premsa d'aquest estil, que ho anunciem i tots aplaudim. I aquí la portada no és els autors, ni tan sols l'aparell de medició, sinó que han aconseguit traslladar la idea de que fa 100 anys i que és, evidentment, el primer gran icona de la ciència que va transformar la visió del món, que és Einstein, i ens ho han colat perfectament. A tothom li ha interessat molt veure Einstein, no l'aparell que ha mesurat les ondes gravitatòries. Tu creus que si això no hagués estat predit per Einstein, no hagués tingut aquesta repercussió? Pàgina 32 i petitet. El descobriment hagués sigut igual d'important. Sí. No, però ho felicito, perquè jo crec que per fi la ciència entén com funciona, o com funcionem els periodistes, que són bastant dropos, i ho dic amb admiració. Han aconseguit, primer, rescatar Einstein, que sempre està molt bé, i després vendre'ns una notícia que realment jo crec que sí que és important. La figura d'això que dius és veritat. La figura d'Einstein és extraordinària. Pensem que
ell, totes les seves prediccions, totes les seves teories, es va fer sobre paper. Ell no feia experiments. Clar. Llavors, era capaç de crear teories trencadores que ens trencaven la imatge i la idea que teníem ortodoxa i predir coses que després els científics han anat descobrint una rere l'altra. I aquest han passat 100 anys i s'ha detectat. Vull dir que la importància és doble, no? Una, la detecció de les ones gravitacionals, amb tot el que això significa, però dos, és la figura del geni d'Einstein. És dir, un, home... un geni que descobria coses que no li agradaven, no? Perquè sí. Ell, amb tota la mecànica quàntica i tot això, no li agradava perquè ell volia un univers més endreçat i anava descobrint coses que deia, però això no està bé, això no està correcte. Bé. Correcte. Jo destacaria una cosa i un parell de preguntes. No? Ell, al final de la primera intervenció, ha dit i aquests descobriments són útils. Jo des que tenia una cosa que a vegades no en som conscients, la importància, la utilitat de la ciència i la tècnica en la nostra vida. Estem parlant aquí gràcies a la ciència i la tècnica. Tenim l'esperança de vida que tenim, anem en cotxe, tenim els estris aquests informàtics gràcies a la ciència i la tècnica. I, home, i també jo crec que és remarcable, que a vegades parlem malament de nosaltres mateixos, l'afany de conèixer, la curiositat del ser humà, per intentar entendre el món on viu. I també la seva perseverança. Una cosa que a vegades tenim a vegades la... Jo crec que la poca virtut de fuetejar-nos i flagelar-nos sobre les maldats del ser humà, els vicis, que és veritat, però també tenim alguna virtut. No, i ja passant al descobriment, clar, vostè ha parlat espai i temps. I, home, fins no fa gaire, no sé si ara hi havia físics i gent que qüestionaven l'existència de l'espai i el temps. Venia a dir que no existien, que eren a priori del ser humà. Per tant, ara es podria dir que, efectivament, el temps, que és una cosa que costa entendre, no? Perquè la gent neix, creix i es mora. No? L'espai i el temps existeixen, fins i tot es poden tocar, es poden mesurar. I anem més enllà d'això, ja que vostè deia que Einstein feia coses, prediccions sobre el paper. Dues preguntes. Una, bueno, no és gaire einsteiniana, és tipus general, això podria afavorir el que els científics, tots els físics, busquen des de fa temps, que és una teoria general de l'univers? I si es pogués arribar a formular aquesta teoria general de l'univers, això què significaria? I anant una mica, no sé si física, ficció, clar, Einstein... Bueno, Einstein i els matemàtics post-einsteinians parlaven dels forats de Cook. Seria possible que existissin els forats de Cook, que vol dir... Doncs, moltes preguntes. A veure si la recordo, a veure si la recordo per contestar-les. La primera, bueno, l'espai i el temps, suposo sí. Que es pot mesurar, cosa que fins ara es dubtava, perquè no és un a priori del ser humà. Sí, això és un concepte que ara en diem la fàbrica de l'espai, és a dir, la fàbrica de l'univers seria l'espai-temps, seria com aquest teixit que ens hauríem d'imaginar en quatre dimensions, un teixit complicat d'imaginar, però on podríem estirar, on podríem modificar, no només el teixit de les coordenades espacials, espaials, sinó també temporals. El temps també el podríem allargar o escurçar. I això és el que la teoria de la realitat ja ens havia dit de fa 100 anys, i aquest efecte ja l'havíem demostrat, i es va demostrar de seguida, pocs anys després de que Einstein l'hagués predit, ja hi va haver les primeres demostracions de que això era cert. Sobre la unificació, la teoria aquesta unificada de la ciència. Aquest és el gran, potser és la gran pedra angular de la ciència actualment. És a dir, hi ha llocs de l'univers que podem explicar amb la teoria de la relativitat. Efectes com el que ara hem vist ho podem explicar perfectament amb la relativitat. Amb el món, i això és el món macroscòpic, és el gran món dels forats negres, de l'espai, de l'univers. El món microscòpic l'expliquem en una altra teoria, també molt, molt exitosa, que és la quàntica, la mecànica quàntica, que ens explica com funcionen els components microscòpics que formen els àtoms i... Però aquestes dues teories no lliguen. No parlen. No parlen, és com l'aigua i l'oli. I, de fet, des de l'època ja d'Einstein, perquè Einstein va viure en un moment excepcional, començant del segle XX, on aquestes teories, les dues, s'estaven desenvolupant. Per tant, ell va viure també el desenvolupament de la quàntica. Ja ell va intentar, ell i molts científics, i el Hawking també, han intentat lligar-les, i no casen. Per tant, tenim dues teories, exitoses les dues, que ens fan prediccions fora del sentit comú i que... realment anem comprovant aquestes prediccions, però som incapaços en aquest moment de tenir una única teoria que ens ho expliqui tot, junt. Que ens expliqui a nosaltres mateixos tot sencer. Per exemple, l'origen de l'univers. Sabem la teoria del Big Bang, tenim moltes proves d'aquesta teoria, tenim un model de la teoria que podem retrocedir en el temps fins instants després del Big Bang. Però al moment zero del Big Bang som incapaços d'entendre'l.
Bueno, i queda una tercera teoria, que és la mecànica clàssica, que és per anar per, de diari, diguéssim. No? Clar. I aquí puc recomanar, sobre la quàntica, hi ha un llibre que crec que l'autor es diu Kumar, que es diu Quantum, és un llibre de divulgació d'aquesta revolució d'aquells anys, que és fascinant, perquè, a més, el que deia una mica, no? Tots els científics tenien el món ja explicat, i quan hi ha la revolució quàntica comencen a desmantellar-ho tot. Que la sensació que tenim també ara, no? Totes les certeses van caient. I això sempre és un moment molt excitant a la història de la humanitat, no només de la ciència. No? Elisenda. Sí, no, jo com a universitària el que voldria destacar és el fet de que hi hagi un equip de la Universitat de les Illes Balears que hagi estat posat en aquesta xarxa internacional que han fet aquesta descoberta. I, bueno, com, sense persones, no?, com aquesta investigadora, l'Alicia Sintas, amb la passió amb la que parlen i tota una vida dedicada a això, posant-ho en relació amb el malament que ho ha estat passant la ciència a l'estat espanyol els darrers anys, amb les retallades, aquesta setmana es feia públic que la retallada en R+D de l'estat espanyol ha estat d'un 37%, de les més bèsties, bueno, de les més grans d'Europa. Bueno, aquests equips, no?, que fan aquestes vides, doncs, sacrificades, no?, els primers anys de predocs, de postdocs, etc, amb sous molt baixos, no?, amb moltes hores dedicades a la recerca, a la feina, i fins que no s'aconsegueix una plaça permanent passen anys i panys, o poden tornar al seu país, com en el cas d'aquesta investigadora, doncs, que comentava que finalment va poder tornar a les Illes Balears amb una plaça permanent. Bueno, posar en valor una mica això, no?, el valor de la ciència que s'està fent a universitats, en aquest cas com la de les Illes Balears, però, bueno, òbviament també la Universitat de Barcelona, l'Autònoma, amb pocs recursos i amb unes condicions molt dures comparades amb les d'altres sistemes universitaris del món, no? Josep Maria, aprofitant que tenim el Joan Anton aquí. Sí, no, i és fantàstic, perquè a més és aquesta capacitat de transmetre de manera clara la informació. Hi ha una pregunta que, vaja, que no sé si té gaire sentit o no. Quan abans fèiem el símil de que són aquestes dues masses tan denses que van rotant i que generen les ones, teòricament, en totes direccions, diguéssim, en totes les dimensions, la pregunta és: fèiem servir el símil de la pedra... Sí, que no sé si era encertat, per això ho he preguntat, però per intentar visualitzar-ho. No, però inclús en el mateix dibuix, que es veien aquestes zones que anaven desplaçant-se. La pregunta seria: quina capacitat d'alterar res tenen aquestes zones? Molt bé, perfecte. Aquesta pregunta és important per entendre del que estem parlant i sobretot la dificultat que han hagut de superar els investigadors. Una ona com la que s'ha detectat, que torno a recordar, és la fusió, el moment final de la mort, diríem, de dos forats negres que orbiten, giren ràpidament sobre ells i es fusionen en un sol, i que desprèn una energia enorme. Aquesta ona ha estat viatjant 1.300 milions d'anys per arribar a moure el LIGO, el LIGO que en diuen els anglosaxons, que és l'instrument. I com l'ha mogut, aquest instrument? Doncs aquest instrument pot medir diferències en distàncies, perquè al final l'instrument el que fa és tenir uns làsers, i com que, en el pas de la ona, com que ens modifica l'espai, doncs se suposa que, si podem, som capaços de mesurar aquesta diferència d'espai, entre que els làsers diuen, home, aquí s'ha mogut a l'espai, com quan s'ha mogut a l'espai? Menys que un àtom. És a dir, imagineu-vos la precisió de l'instrument. Però no només això, és a dir, el petar de les zones del mar a 1.000 quilòmetres de distància de l'instrument, el trànsit per les autopistes a 200 quilòmetres on està l'instrument, els tremolors de la Terra, tot això té moltíssim més efecte en els instruments que el pas d'una ona gravitatòria. Per tant, imagineu-vos la tecnologia que hi ha al darrere per aconseguir aïllar tot aquest soroll natural dels tremolors petits que tenen mides d'àtoms. Estem parlant de diferències de distàncies que la diferència ha estat... Perdona'm, però vol dir que si en comptes de 1.300 milions d'anys estiguéssim parlant, no sé, d'un 10%, de 130 milions d'anys... Mm-hmm. Aquesta ona seria capaç, home, no sé si de moure l'òrbita, però seria capaç de crear algun tipus d'efecte molt més tangible? A veure, com les ones, amb la distància, perden una mica la seva intensitat. Diríem, com a més distància està, i això es varia amb el quadrat de la distància. És a dir, per tant, la pèrdua és bastant ràpida. Si haguéssim estat molt a prop d'aquest esdeveniment, no només hauríem notat la zona, sinó ja no hi seríem, aquí. Perquè veieu... No, exacte. És a dir, la fusió d'aquests dos forats negres, l'energia que va desprendre fa 1.300 milions d'anys, va ser tan enorme,
que tot el que hi havia al voltant, i no ho sabria calibrar què vol dir el voltant, tot allò va ser afectat en aquell moment per aquest despreniment d'energia tan brutal. Nosaltres estem molt lluny, de fet aquest esdeveniment va passar amb el nostre passat. Sempre que parlem d'astronomia, el que estem fent és mirar el passat. Estem interpretant com érem quan érem petits. I estem mirant fotografies de com érem nosaltres, com era el nostre univers. I potser aquests objectes ja no existeixen, van existir. L'única cosa que podem dir és que fa 1.300 milions d'anys sembla que aquests dos forats negres es van fusionar. Si haguéssim estat molt a prop, les conseqüències haguessin estat fatals, nefastes, per suposat. Tal com et vas allunyant, els efectes són més reduïts. I a les distàncies de les que estem parlant, les ones que esperem mesurar com aquestes són ones absolutament en una... I una pregunta, què podrem veure ara de l'univers que no podríem veure al mesurar amb el LIGO? Perfecte. L'home des de sempre que ha mirat el cel per entendre què passava, no? I això ho hem fet amb els ulls, que és l'instrument més fabulós que tenim de mesura. I el que hem estat mirant és la llum. Hem interpretat la llum, que és el que els nostres ulls poden emprar. L'astronomia, a poc a poc, va anar desenvolupant altres finestres per veure l'univers d'una forma diferent, que és llum no visible. Per exemple, avui hi ha telescopis que poden veure l'univers en raigs X, o en ultraviolat, o en infrarrojos. Ara acabem d'obrir una altra finestra. És a dir, el que ens sobra a les zones gravitatòries és una altra forma de veure l'univers que no es basa en la llum, no es basa en la radiació electromagnètica, que està molt bé però que té les seves limitacions, i ens permet intentar veure com era l'univers en el moment en què va néixer. Cosa que no podem fer amb la llum. Amb la llum estem limitats, ara no ho explicarem perquè és una mica complicat, però amb la llum podem rebobinar el temps fins aproximadament uns 400.000 anys després del Big Bang. Fins a 400.000 anys podríem, amb els millors instruments que tinguéssim, i això s'està treballant, veure com era l'univers, amb llum. Però el sentirem, diguéssim. Exacte, i ara hem obert aquest espai on sentirem la tremolor del que va ser el Big Bang. Esperem que arribem aquí, això ara comença. Nosaltres no comencem, sinó que anem acabant la tertúlia, però fem una petita pausa i després tornem. Fins ara.